que ens ensenya en Francesc Mauri. Que passeu un bon cap de setmana. Fins dilluns. Preciosa sortida de sol avui a molts indrets de Catalunya, gairebé explosiva des del Puig de Sant Ramon, des d'aquest turó carismàtic del municipi de Sant Boi de Llobregat. Des de Terrassa, en aquest punt carismàtic, una joia de l'arquitectura modernista industrial, el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, Museu Nacional. I Amposta, amb aquest pont també ben carismàtic i amb aquesta sortida de sol espectacular. Bona tarda, amb un sol, precisament, que el repassem pel que fa a horaris a 2 punts. Molt a prop de la Costa Brava, Corçà, 7:43, hora de sortida, 6:22 de la tarda, hora de posta, 7:50, bastant més a ponent, a prop de Pons, Gualter, 18:29, hora de posta. La lluna és ben fosca, lluna nova. I repàs a les temperatures mínimes d'aquesta nit passada, molt més suaus que en dies passats, sobretot que fa 3, 4, 5, 8, 10 dies, amb una pujada clara, només algun raconet amb glaçada en alguna vall, però en general temperatures àmpliament positives, fins i tot en zones fondes de l'interior. I ens arriben imatges d'una allau. Les hem vist al llarg d'aquest telenotícies. Compte amb les allaus perquè el risc ha disminuït de 4 a 3, en molts casos és risc 3, que vol dir marcat. Això pot generar excés de confiança. És el port de la Bonaigua, des d'un helicòpter amb aquesta campana, la Daisy Bell, que els provoca. Doncs bé, aquest grau 3 marcat genera excés de confiança perquè amb el 4 fort o amb el 5 molt fort, doncs normalment els excursionistes no hi van a muntanya, però amb el grau 3 sí, i és amb aquest grau on estadísticament o quan estadísticament hi ha més accidents per culpa de les allaus o fins i tot víctimes. Per tant, molta precaució a l'alta muntanya, fora de les estacions d'esquí i zones no controlades. I abans de passar al pronòstic, cop d'ull al que és notícia avui perquè ens ha sorprès algunes gotes fruit d'una pertorbació que havia de donar només núvols i que al final ha deixat, per exemple, 8 litres per metre quadrat a dalt de tot del Montsec, a la cota 1.500. Del mapa de mínimes anem precisament cap al pronòstic. Volem per damunt de Catalunya i veurem com a tot arreu ha d'estar ennuvolat i amb alguns plogims, ara aquí, ara allà. La cota de neu molt alta, ben bé 2.200, 2.300 metres. La temperatura ha pujat clarament. La neu, per tant, s'humiteja. Hem posat algunes dèbils precipitacions. Com dèiem, han de ser ben minses, ben poca cosa i poden afectar, de fet, qualsevol punt del territori després d'aquests ruixats amb una mica més d'intensitat del matí al voltant del Montsec. Anem a la previsió, alguna clariana cap a l'extrem sud de Catalunya. Anem a la previsió de demà al matí, força núvols, no es descarta alguna clariana a l'extrem sud, alguna dèbil precipitació baixant cap a 1.500 metres de cota a l'Alt Pirineu i de cara a demà a la tarda es tapa més, precipitacions entre demà a la tarda i la nit, sobretot a la meitat nord de Catalunya, localment moderades, la cota de neu que pot baixar una miqueta més, però en canvi diumenge es lleva cap a les 6, les 7 del matí amb algun ruixat a la costa de Barcelona, després escampa, més sol amb el pas de les hores i la temperatura que voldrà baixar. Anem acabant, anem cap a més imatges d'aquest cel vermell de primera hora del matí, des de Tarragona, preciosa sortida de sol amb un cel vermellós que enamorava, o també des de Collserola, amb aquest cel vermellós. Per cert, des d'aquest punt aquest matí es veia perfectament la silueta de Mallorca, del nord de l'illa de Mallorca. Acabem en aquest punt, des de l'Observatori Fabra. Bona tarda i bon cap de setmana.